cada vegada hi ha més casos judicials que es deriven a la mediació. A les Terres de l'Ebre l'any passat va haver-hi en total 9 casos que es van solucionar a través de la mediació, 4 mitjançant el torn d'ofici i 5 de l'àmbit privat. En posta ens trobem en la jutgessa de Cana que estan derivant moltes mediacions en conflictes de caràcter familiar o en conflictes de reclamacions de quantitat en aspectes que tenen a veure en què es poden mediar. Una alternativa que, segons Martínez, és la solució per agilitzar el col·lapse que actualment hi ha a la via judicial. Val a dir que aquesta nova figura està portant controvèrsia entre els professionals del sector, un fet que la degana del Col·legi d'Advocats i Advocades de Tortosa considera un error. Molta gent que defensem des dels col·legis el tema de la mediació, ens trobem en que els nostres propis companys, inclús jo m'incluïa dins d'aquest company i companya que no creia en el tema de la mediació, és com si desvinculéssim una mica els conflictes, ja no dic judicials, de l'advocacia. I sincerament no és així. L'advocat pot treballar igual com treballa un arquitecte en un perit, té que treballar en un mediador, perquè possiblement l'advocat determinarà jurídicament quin és el conveni millor i de quina manera es tindrà que reflexar, sobretot en la part econòmica. Però és que un mediador el pot ajudar en aquells conflictes de caràcters familiars. En un litigi les parts no parlen, les parts discuteixen, busquen el millor i el pitjor de l'altra part. Quan tu entres a mediar intentes buscar una solució i no és que el mediador te la doni, és que tu la busques en l'altra part. Els països nòrdics són els capdavanters en fer servir com una prioritat el que aquí es considera una alternativa. Un exemple n'és Alemanya o el Regne Unit. Al Regne Unit la figura del mediador és molt important per a no anar a la vista judicial, els procuradors tenen un gran paper i els advocats també, de dir a les parts que un mediador seria la millor solució que podrien trobar. Segons Martínez, a Espanya s'estan fent molts intents des del govern per impulsar la mediació, tot i que només els 14 col·legis de Catalunya i el de Madrid aposten perquè hi hagi sessions informatives obligatòries en determinades matèries. La resta de col·legis de l'Estat estan disconformes. Una estira i arronsa que no ajuda a desencallar el col·lapse dels processos judicials. De moment, al Col·legi Tortosí, dels 423 col·legiats, 40 ja són mediadors.